La Unió Petanca Les Torres Rubí va acollir el Trofeu Internacional Juvenil que va reunir a les pistes del Club del Vallès 24 equips de 5 països diferents. França, Tunísia, Mònaco i Bèlgica van completar el cartell d'una competició que va comptar amb una àmplia representació autonòmica i on els equips catalans van representar el gruix dels 72 jugadors que van participar en el campionat. El trofeu juvenil, que es va disputar en la modalitat de tripletes, va reunir els millors jugadors de petanca de les categories de promoció i va permetre als diferents seleccionadors provar d'ajuntar jugadors de diferents clubs que no estan acostumats a participar junts, per tal que vagin agafant rodatge per futures competicions internacionals. En un campionat on els jugadors francesos van demostrar el seu excel·lent nivell, Catalunya va demostrar el seu bon moment en petanca i va portar futures promeses d'aquest esport fins a Rubí, com Maria Artacho, Óscar Zamorano o Santiago Pérez, 3 jugadors que en poc més de 10 anys van competir amb jugadors fins a 6 anys més grans. La razón que porque somos buenos, porque entrenamos mucho y me gusta jugar. Pues contra los que juego aprendo más y me gusta competir con buenos. Molt bé, perquè és la primera vegada que estic a aquest torneig i estic molt feliç d'haver participat. El nivell de la competició va ser bastant fort i bueno, hem intentat guanyar i hem guanyat. De club no tenia ningú company, però havia jugat amb algunes persones d'aquí i bueno, m'ho he passat molt bé. Després de 2 jornades, gairebé sense descans, els equips de França van aconseguir ocupar les 2 primeres posicions del podi, mentre que Catalunya va acabar en una meritòria tercera plaça. La temporada de petanca a Catalunya va posar el punt final amb el Trofeu Internacional Juvenil i no tornarà fins al proper mes d'octubre.